sorgir en aquests llocs de treball. És a dir, una aposta sincera per un model econòmic alternatiu al capitalista. Així defineix el tinent d'alcalde Miquel Samper el programa Terrassa Cooperativa en la presentació de la tercera edició d'aquesta iniciativa, que se celebrarà del 5 al 30 de novembre sota el lema Cooperativa i solidària a l'economia de les persones. Una aposta per un sistema d'economia, per un sistema d'economia que s'ha acreditat que és més resilient als moments crítics i, per tant, una aposta que fa el govern de la ciutat i que la fa, això està de moda ara, amb sinceritat. És a dir, no és una aposta ni per guanyar electors ni per convèncer la gent. És una aposta que fem des del ple convenciment. La iniciativa es consolida, segons els impulsors, amb 22 activitats, pràcticament una per dia, xerrades i tallers a diversos espais i per a tots els públics. Destaca la segona edició de la Fira d'Economia Social a la plaça Vella dissabte 11, on participaran 25 estants i comptarà amb 3 espais per a activitats paral·leles. També destaca un debat amb dones emprenedores i una ruta amb bici per les principals cooperatives de la ciutat. Terrassa Cooperativa és una iniciativa de l'Ajuntament impulsada pel Servei d'Emprenedoria i Empresa, juntament amb les cooperatives, associacions i fundacions d'economia social. També hi col·laboren la Federació de Cooperatives de Treball i la Xarxa d'Economia Solidària de Catalunya. Per tota la ciutat i...